Bé, sembla que tots no caminem. Som molts els que corren. Éssers morts programats que neixen, creixen, s'alimenten, estudien, estipulen, follen, treballen, es compren un cotxe, una casa, una tele, segueixen treballant, i si encara no s'han mort d'un atac de nervis, taquicàrdia o sobredosis, es jubilen. I finalment moren. Planeta de vacaciones. I'm looking at you.